Vull dir, pareix que les amenaces i la cale borroca només està al País Basc, vull dir, i en aquest cas en la Comunitat Valenciana, a la comarca de Ports Maestrat, estem assistint a una situació de pressió, i repeteixo, intolerable a un candidat elegit democràticament. I això no es pot permetre. I això ho hem de tallar i ho hem d'acabar d'arrel. Per això hi ha presentada la denúncia davant de la Guàrdia Civil perquè es facin les investigacions necessàries i si es troba als responsables, doncs els condeno amb molta rigorositat.